Com llegir una nòmina? El primer que hem de fer és fixar-nos en l'encapçalament. És important perquè més enllà del que haguem signat en el contracte hi ha alguns elements que ens poden ser útils per saber si s'estan complint o no els nostres drets laborals. L'empresa que consta com a contractant és per la que treballo realment? Cal tenir en compte que moltes vegades la raó social té un nom diferent. Allò important és que la raó social correspongui realment al lloc de prestació de serveis. Hi consta l'antiguitat correcta? Cal que la nòmina hi consti l'antiguitat real, encara que encadenissis contractes d'obra i servei de pràctiques i fins i tot si hi ha dies entremig del contracte, menys de 20 en general, això ens serà útil per, en cas d'acomiadament, que es comptabilitzi la indemnització des d'aquella data. Hi consta la categoria laboral corresponent a les tasques que realitzes? Independentment de si al contracte tenim acordada la categoria d'auxiliar o ajudant de, si la feina efectiva és una de més categoria, és important que estigui reflectit a la nòmina, doncs podria variar l'import total al que tenim dret. El següent que hem de fer és mirar el contingut en si mateix de la nòmina. Quantia. Han d'aparèixer els dies treballats. Preu. El preu del concepte dividit en la quantia. Salari. Generalment hi ha d'haver el salari base, que és reconegut pel conveni col·lectiu o en defecte pel salari mínim interprofessional. Pot ser que hi aparegui el prorrateig de pagues extraordinàries, que és la quantitat del salari multiplicada per 2. Tenim dret a 2 pagues extraordinàries i dividit entre 12, els mesos que té l'any. Si no apareix aquest concepte, hem de cobrar les pagues íntegres al juliol i al desembre per norma general. Després hi ha d'haver els complements, que poden variar en funció de la nostra feina. Cal tenir en compte que en algunes nòmines apareix un salari base molt baix i seguidament apareix un concepte que posa complement absorbible. Aquest complement només es pot aplicar sempre que el teu salari superi el mínim marcat pel conveni. Cotitzacions empresarials. Cotitzacions dels treballadors. IRPF. El percentatge varia depèn del teu guany anual i és el que cal declarar a Hisenda. Finalment, ens surt un salari brut, que és la nostra cotització, i un salari net, que és el total a rebre.